Resulta que al final és un creuat trencat i m'hauran d'operar, així que... Val, us preguntareu com hem arribat fins a aquest moment. Hem de retrocedir en el temps. He estat buscant en el meu journal i he vist que hi ha com un buit en l'espai-temps que just és com el moment de la lesió, des de que em vaig lesionar fins temps després de començar la rehabilitació i començar a sentir-me bé. Llavors això vol dir, bàsicament, que normalment quan més necessito escriure és quan més mandra em fa. Context. Jo estava a full, val? Havia començat amb CrossFit, feia bàsquet encara i corria curses, o sigui, feia tot. Barbie deportista. Sí que és veritat que jo em notava com ja feia temps, com mal als genolls i no... Però que això mai he arribat a saber si tenia alguna cosa a veure o no. Jo suposo que sí. Va arribar un dia en el que doncs vaig caure jugant a bàsquet i jo em pensava que no era res, que era un esguins. Em vaig anar a l'hospital, em van dir que era un esguins i després em van fer una ressonància. Llavors, el dia que anava a fer recuperació al fisio per primer cop, que en teoria m'havien de donar l'alta i donar permís per jugar a bàsquet, no va ser així. La cara del fisio va ser un quadre i em va dir, de veritat, t'han dit que vens aquí per recuperar-te d'un esguins? I jo vaig dir sí. I es va mirar els resultats, que jo just vaig anar a buscar els resultats de la RESO el mateix dia, i em va dir, t'has trencat el lligament creuat interior i el menisc. I llavors va venir aquest àudio. Resulta que al final és un creuat trencat i m'hauran d'operar, així que... I la veritat és que va ser fort, va ser molt fort. I em van acabar operant això, al desembre del 2022. Em podeu veure aquí. Llavors, doncs, la recuperació va ser molt llarga. No se m'estirava a la cama. Al juliol d'aquell mateix... O sigui, no, d'aquell mateix any no. Al juliol del 2023 vaig tornar a passar per quiròfan a veure si se m'estirava a la cama. En teoria no hi havia cap problema i després d'estar un dia amb una màquina que em feia estirar i arronsar a la cama tota l'estona, em van donar l'alta. La veritat és que des d'aquell moment mai he sentit que la meva cama esquerra es tornés a estirar del tot. M'ha costat molt recuperar-me i que no em faci mal. I això ha fet que la meva relació amb l'esport hagi estat difícil durant aquests anys perquè tot i encantar-me l'esport i encantar-me moure'm, he patit molt de dolor. En molts moments he sentit molta frustració perquè jo volia ja com estar bé i curar-me i començar a fer vida normal i no he pogut. El primer cop que vaig tornar a intentar córrer vaig fer-ho malament, vaig començar amb curses de trail i evidentment les baixades se'm van carregar els genolls i vaig durar com 3 mesos i ho vaig haver de deixar perquè em feia molt de mal als genolls. Després vaig també provar un altre cop al bàsquet i ho vaig acabar deixant perquè feia una setmana d'entrenos, a l'altra em feia mal al genoll i quan va arribar el moment de jugar el primer partit em vaig bloquejar. Vaig entrar a pista, em vaig caure, em vaig enfadar molt perquè vaig passar molta por i vaig dir fins aquí. No puc seguir jugant amb aquesta por perquè ho he passat malament i si estava aquí era per passar-ho bé. I allà és quan vaig així deixar el bàsquet. I al CrossFit sí que vaig tornar. He estat a tope molt de temps. Sí que és veritat que ara estic donant més prioritat al córrer que al CrossFit, però això no vol dir que hagi estat al CrossFit. La meva germana es volia apuntar a una cursa, vaig decidir apuntar-me amb la meva germana i llavors vaig començar a entrenar. Vaig veure que tot anava bé, vaig apuntar-me a una altra cursa i això va anar escalant fins a dia d'avui. La cursa que esteu a punt de veure. En algun moment d'aquest enrenou, la meva amiga Marta em va recomanar conèixer la Bàrbara, que és una entrenadora, que és corredora, i ara doncs ja fa unes quantes setmanes que estic anant amb ells i la veritat és que m'ho estic passant super bé. I res, us deixo continuar amb el vídeo. ¡Qué poco glamuroso! Glamuroso no, pero caro sí. ¡Qué guapa! Es porque me ves con buenos ojos. Hem vingut a Platja d'Aro a buscar el meu dorsal. Super, gràcies. Vinga, adeu. 2962. ¡Ella corre! Nosotros... cheerleaders.
Cheerleaders fins i tot per venir a buscar el dorsal. Unboxing del que hi ha al sobre, aquest. Tenim una pulsera, que suposo que m'hauré de posar, una samarreta xillona, el dorsal, xulo, bona mida, descuento exclusivo del de Nutrisports, un anunci dels shorts i un gel, que no el provarem demà perquè no n'hem pres mai cap i no em vull... No me quiero. Queden 12 hores per la cursa. Mireu com tinc la carn. Bueno, som diumenge al matí, cursa, m'ha de baixar la regla. Hola, i anem cap a la cursa. Jo vull anar a 5:35-37. Sortirà, no ho sé. Bueno, ja hem deixat a l'Anna, que corri molt, i nosaltres ens en anem a esmorzar i aviam si trobem aparcament. Uau! Me queda Vale. poco cara, chaval. Ja estem Te aquí, espero ha arribat que l'Anna tu i ja amb bé. 52 Tráete una minuts amigueta i uns que quants tenemos el segons. doble. Venga, Està som-hi. superbé. Hem acabat la cursa. Tenim medalla. Hem corregut més ràpid del que em pensava, la veritat. El temps de xip és de 5:14 al quilòmetre. Jo abans al cotxe he dit que volia anar a 5:35. Així que bé, i mira, molt bé, molt contenta. I aquí tinc el Dream Team, que fent de paves. I a l'altre. Com podeu veure, la cursa ha anat genial, el temps ha sigut millor del que em pensava i estic molt, molt contenta perquè no m'ha fet mal al genoll. Sí que és veritat que els dies que fa mal temps o així, avui per exemple em fa una mica de mal. Hola, avui em tocaven 8 quilòmetres, però em fa mal al genoll. Suposo que serà pel temps i la pressió atmosfèrica, espero, i espero que demà ja no em faci mal. Un dia menys de córrer. I és una llàstima, però a poc està anant a millor. I si com a persona visualitzant el vídeo ets una persona que està passant o ha passat per una lesió, sigui la meva, sigui una altra, molts ànims, tot acaba passant, de veritat que mica en mica tot va millorant i amb el temps veuràs tot el que aquesta lesió t'ha ensenyat. A mi m'ha ensenyat moltes coses. I si vols compartir-ho comentaris, estaré encantada de llegir la teva experiència, o si teniu alguna pregunta que creieu que una persona que ha passat per una lesió us pot contestar, doncs endavant, intentaré contestar-la. Aquest cop he passat la lesió com una mica ràpida com a context del vídeo, però si de veritat us interessa saber més sobre la meva lesió i que un dia ens assentem aquí i ho expliquem tranquil·lament, estic oberta a fer-ho, només m'ho heu de dir. I res, espero que us estigui agradant. Com podeu veure, com ja us vaig avisar a l'altre vídeo, els vídeos van canviant molt d'un a l'altre. En el primer i el segon vídeo vaig veure que no tenia lògica que em seguíssiu tota una setmana si no creia que tot el contingut que passava durant la setmana era interessant i que potser era millor focalitzar el vlog en la cosa d'aquella setmana que més em cridés l'atenció, i això és el que farem a partir d'avui, crec. Perquè a l'altre vlog sento com que hi havia dues coses molt potents, per una part Sant Jordi i la recomanació de llibres, per l'altra House Tour, i era com molta informació en un sol vídeo.
I res, si us ha agradat el vídeo, us animo a subscriure-us en el meu canal, us animo a posar-li m'agrada, així sabré que us ha agradat de veritat. I res, ens veiem al pròxim vlog i espero que hagueu gaudit molt d'aquest. Adéu!